President, vicepresidenta, amic Enric Casasses, il·lustríssims col·legues de l'Institut d'Estudis Catalans, amigues i amics, em disposo a complir amb aquest encàrrec que em fa goig i alhora temor de fer aquesta primera oració patriòtica per evitar, com que és el primer any, per evitar problemes, ja els dic que no els faré posar drets ni els faré agenollar en cap moment, entre altres coses perquè hem d'estar en forma aquesta tarda per ser el que som, que és un poble en marxa, ni dret ni agenollat. L'Institut d'Estudis Catalans, fundat ara fa 105 anys, fou creat, com escrivia el nostre president al catàleg de l'exposició commemorativa del centenari, per al conreu científic al més alt nivell de la cultura i el coneixement dins de la comunitat nacional catalana. Ara bé, com també es deia en l'escrit, aquell Institut d'Estudis Catalans s'inspirava en el desig de construir un país a imatge i semblança d'allò que feien les nacions completes. Es tractava de dotar-lo de les institucions necessàries per fer de Catalunya un país normal, com havia demanat un altre membre il·lustre de l'Institut, l'historiador Ferran Soldevila. La nostra nació existia i ha seguit existint durant tot aquest temps només en el pla de l'ambició, però no en el del poder polític que ja fa molts anys que ens hauria correspost per modernitat social, per fortalesa econòmica o per vigor cultural. Mentre arreu del món els estats creaven biblioteques, universitats, museus nacionals, aquí, mancats d'aquest instrument de l'Estat, Enric Prat de la Riba partia d'una modesta diputació provincial per aconseguir resultats similars. L'Institut d'Estudis Catalans és, doncs, un exemple més d'aquesta tossuda voluntat de supervivència i d'aspiració a la normalitat, és a dir, una altra de les moltes institucions que en l'estratègia del com si, és a dir, de com si fóssim un país normal, com si fóssim una nació amb els atributs que només, dels que només la pot dotar l'Estat, han trobat la fórmula de combat propositiu, emprenedor i innovador que ens ha permès superar les més grans adversitats i arribar vius, per no dir que amb prou bona salut, allà on som ara. Recordo ara aquesta circumstància fundacional de l'Institut d'Estudis Catalans perquè ara mateix, i segons totes les evidències, som davant d'una nova oportunitat veritablement excepcional per culminar definitivament aquest llarg i costerut camí del com si i entrar en un ara sí definitiu. És a dir, tot fa pensar que hi ha possibilitats reals d'entrar en un estadi de plenitud nacional que hauria de ser, després de tant anar costa amunt, un nou temps que podríem anomenar de nacionalitat planera. O si el president de la Filològica m'ho permet el neologisme, un temps de plenitud nacional. És a dir, que ja no sigui només de plenitud, sinó també de plenitud, que ens deixi treballar, diguem, una mica més tranquils. Si ara som on som, és gràcies a aquesta història bastida sobre la paradoxa d'una resistència emprenedora, que és una mena de veritable contrasentit conceptual, perquè o resisteix o s'emprèn. Però aquí hem fet de la resistència un afer d'emprenedoria. És fins i tot una mena d'oxímoron, de dos conceptes que mai hauríem d'imaginar o hauríem d'imaginar que poden anar junts, però que precisament per imprevisibles ha estat aquesta resistència emprenedora la clau de l'èxit del que la prudència, que no les dades encara m'obliga a emprar el condicional, podria arribar a ser una impossibilitat històrica finalment vençuda. Ja fa molt temps que vaig advertir que una impossibilitat
probable, com la independència, per difícil que fos, sempre seria preferible a una possibilitat improbable com el federalisme o l'Espanya plurinacional. Però quines són aquestes evidències que ens han fet passar a tants catalans d'aquella impossibilitat probable a parlar ara de possibilitats reals o d'oportunitats definitives? Doncs, per damunt de tot, el fet que la independència, malgrat les resistències òbvies i subtils que hi han posat tots els grans poders fàctics enfilats dalt del pont aeri, allò que Antoni Soler, puente aero, allò que el Toni Soler havia qualificat de Santa Aliança, s'hagi situat al primer lloc de l'agenda política del país sobre una base veritablement popular. I no pas ara circumstancialment per l'escuma que pugui fer la celebració d'un 11 de setembre embravit, sinó de manera continuada i cada vegada més sòlida des de fa ben bé 5 o 6 anys. Particularment m'agrada situar el punt de partida de la nostra particular primavera sobiranista, d'aquest desvetllar, d'aquest desvetllament, en la crida que ens va fer un altre il·lustríssim membre de l'Institut d'Estudis Catalans, l'enyorat Joan Solà, en aquell vibrant article publicat a l'Avui, el Dia dels Sants Innocents de l'any 2006, que titulava «Plantem cara», i que el va escriure arran d'aquella imposició capriciosa i provocativa del govern de Madrid d'obligar a fer una hora més d'espanyol a totes les escoles del país. Els catalans encara teníem oberta la ferida del debat estatutari i ja eren ganes de, al cap de pocs mesos, tornar a burxar a la ferida. Però, és clar, va ser la manifestació del 10 de juliol del 2010, organitzada per Òmnium Cultural, la que ens va acabar de treure la son de les orelles. Des del fracàs de l'Estatut del 2006, sí, aquell estatut que havia de dibuixar un nou horitzó pels propers 25 anys, i més particularment, doncs, des de la sentència del Tribunal Constitucional del 2010 que el rematava, ara que tornen els toros a la televisió, podríem dir que els maestros togats li van clavar la puntilla, la consciència de que no existia cap altre camí que no fos el de la plena sobirania s'ha entès com un regaró, com un regaró de pólvora encès. Certament el pronòstic alarmant que un fracàs d'aquell estatut produiria una frustració tan enorme que tardaria anys a recuperar-nos-en s'ha demostrat absolutament injustificat. Tot el contrari, és d'aquell fracàs que n'ha sortit aquest desvetllar d'ara. Acceptem, si voleu, que el 2004, el 5, el 6 calia esgotar totes les oportunitats d'entesa amb Espanya, com ara encara alguns els cal constatar que tampoc no és ni serà possible cap mena de pacte fiscal, que d'altra banda tampoc el complirien, per acceptar que no té cap més sentit allargar una relació sentenciada a mort. Acceptem, si volen, també que no tothom ha arribat a la mateixa constatació a la mateixa hora i que cadascú necessita recorreguts més o menys llargs segons el punt de sortida. Però sigui on sigui cadascú, ara mateix, la referència comuna és la hipòtesi d'una Catalunya independent. Ara, tothom queda situat al mapa del país per la proximitat o la llunyania en relació a aquestes coordenades, i és en relació a aquest punt d'intersecció que cadascú de nosaltres ens hem de justificar. Fins i tot els partits més grans, de govern o no, es veuen obligats a prendre posició en relació a l'únic projecte que ara per ara pot rebre el qualificatiu de veritable horitzó nacional. I si n'hi ha d'altres d'horitzons, vull dir altres horitzons que no facin riure, ningú no explica quins són. Ja em perdonaran que en un marc acadèmic tan erudit com aquest tingui la gosadia de recolzar la meva tesi en una cita d'autoritat extreta d'un programa de televisió. Però fa uns anys, mentre veia la quarta temporada de la coneguda sèrie The West Wing, creada per el famós guionista Aaron Sorkin, vaig prendre nota de l'afirmació que hi feia un dels protagonistes, que si no m'equivoco era Martin Sheen fent de president dels Estats Units, que deia a la seva gent, preocupada per les campanyes de publicitat i de guanyar, deia: no dubteu mai que un petit grup de ciutadans reflexius i compromesos puguin canviar el món.
Es vindria feixuc fer ara una relació extensa de tots aquells fets que certifiquen aquesta centralitat popular i política del debat sobiranista. No esmentaré cap dels molts noms significatius de la vida política i intel·lectual del país que han fet públic, que ja han fet públic, el seu canvi de perspectiva, el seu particular camí de Damasc i la corresponent caiguda del cavall. Tampoc no puc relacionar el nom de totes les organitzacions cíviques que han sorgit del 2006 fins ara amb voluntat de difondre la nova esperança, perquè ja en tinc identificades gairebé un centenar i mig. I certament les xarxes socials han proporcionat uns espais de llibertat d'expressió sense els quals res del que ara veiem seria possible. Un dia ho haurem d'estudiar com pertoca aquesta institució. Però potser n'hi hauria prou d'esmentar el fenomen de les consultes populars per la independència capaces de plegar en 18 mesos 550 municipis i una mitjana superior a un 20% de participació ciutadana, un moviment d'altra banda que va ser capaç d'organitzar en aquest període al voltant de 3.500 actes públics. Per cert, en un recompte que hem realitzat recentment sobre el nombre d'activitats de caràcter sobiranista realitzades entre el mes de gener del 2012 i el juliol del 2012, ens han sortit, només comptant les 5 organitzacions o 5 de les organitzacions més dinàmiques, ens han sortit una mitjana de 50 activitats sobiranistes setmanals del gener fins ara a tot el país. 50 activitats sobiranistes que les tenim perfectament detallades. I posats a esmentar fets consistents, sense poder garantir l'exhaustivitat, tinc registrada la publicació del 2006 ençà d'una mitjana de més de 16 llibres anuals estrictament dedicats a reflexionar sobre les possibilitats, les dificultats o els avantatges de la independència. No és gens estrany que des de principis d'aquest any totes les enquestes donin resultats semblants de resposta afirmativa davant de la hipòtesi d'un referèndum sobre la independència. Més d'un 50% de catalans a favor i en creixement, i just poc més d'un 20% en contra i en descens, que traduït a les urnes voldria dir a hores d'ara ja més d'un 61 o un 62% de vot favorable a la independència. No es tracta de precipitar-nos i de dir blat sense que encara sigui el sac. Que s'hagi obert una porta no significa que hom tingui el coratge final de travessar-la, que no se'ns tanqui al darrer moment, sobretot si ens hi rumiem massa, o fins i tot que un cop passat el llindar notem que la llibertat és una responsabilitat molt més dura de portar que l'esclavatge d'ara i al final ens fem enrere. La història de l'humanitat en general i de l'independentisme recent en particular a tot el món n'ofereix prou mostres, però s'ha de ser sec, o voler-ne ser, o tenir la necessitat de fer-ho veure, per no adonar-se que en tancar-se la reforma de l'Estatut 2006 amb el gran cop de porta de la sentència del Tribunal Constitucional del 2010, se'n va obrir una altra que portava a deixar de buscar la solució allà on no havia estat mai. I ara ens ho deien ben a les clares, i potser sense voler-ho del tot, ens empenyien a passar pàgina per anar a allò que mai no hauríem d'haver renunciat, a ser un estat propi. O, per als primmirats, a ser un estat tan interdependent com qualsevol altre estat d'aquests que defensen i celebren la seva sobirania amb un urc que ningú no discuteix pas. Francesc Cambó va escriure que hi ha dues maneres segures d'arribar al desastre. Una, demanar l'impossible, i l'altra, postergar l'inevitable. I som exactament en aquest trànsit de passar de l'impossible a l'inevitable. Certament les circumstàncies actuals ens porten, si no hi som de ple, a un nou període de transició entre una vella fórmula política, l'autonòmica, que Espanya ja ha donat per acabada, a una altra en la qual la independència es mostra com a la més clara. Gairebé tothom ja reconeix que la independència és possible, inclòs el president de la Comissió Europea, Durão Barroso, però a molts catalans encara els falta el convenciment
que sigui inevitable. I és just aquesta indecisió del pas entre l'impossible i l'inevitable la que, qui sap si no és en l'expressió massiva del poble d'aquesta tarda, que trobarà una resposta. El cas és que des d'un punt de vista polític ara entrem en el moment més delicat de tots dins del procés que hem iniciat, de com es faci la transició dels temps, de les paraules, dels gestos, de les expectatives que creem, en dependrà no tan sols l'èxit o el fracàs inicial, sinó la naturalesa i el futur d'allò que n'esdevingui. Mireu, si no, el preu altíssim que s'ha pagat per una tan mala transició a la democràcia a Espanya, feta per acontentar-nos i alhora per fer-nos desaparèixer com a nació. Jo ho havia advertit amb una clarividència extraordinària l'il·lustríssim membre d'aquesta acadèmia, l'honorable Heribert Barrera, el 8 de maig del 1978, a la Comissió Constitucional del Congrés de Diputats, en el moment de discutir l'avantprojecte de Constitució espanyola, quan denunciava que l'Estat espanyol persisteix en el greu error de no restituir l'essencial de la seva sobirania a cada una de les nacions que l'integren. I acabava la seva valenta i implacable intervenció davant de tots els membres de les Corts amb aquesta frase: a Espanya res de bo ni de durable no podrà fer-se si els catalans quedem ressentits i ens sentim una vegada més discriminats i defraudats. Al cap de més de 30 anys li hem de donar, o li han de donar, li haurien de donar tota la raó. No és fàcil mantenir el cap fred i resistir-se a l'eufòria que ara vivim, l'excitació per la diada que celebrem avui i que molts confiem que passi a la gran història, no tan sols del nostre país, sinó de l'Europa del segle XXI. Però, sense voler igualir cap festa, crec que també és obligat adonar-se que l'acte que estem celebrant ara mateix, o la manifestació d'aquesta tarda, o encara els gestos de suport que anem donant a aquest gran debat nacional, són fonamentalment accions de compromís patriòtic. Els que ho volen menys tenir afirmen que el que veurem d'aquí a poques hores no és altra cosa que una expressió confusa de malestar, una mena de manifestació de gent emprenyada que surt al carrer a esbravar-se, com ha passat en altres ocasions. S'enganyen i no ens enreden. Això que veurem aquesta tarda als carrers de la capital del país, per damunt de tot i en primer lloc, hauria de ser, i estic convençut que serà, un acte de compromís responsable i d'exigència amb nosaltres mateixos. Ningú, o gairebé ningú, no pot ser tan mal pensat com per retreure'ns que quan es diu que la independència és possible, vulguem dir que és fàcil. Si s'emprèn aquest camí, vindran dies de moltes dificultats, perquè la independència no ens caurà del cel només perquè algú la proclami des d'un balcó i des d'un parlament, permeteu-me que ho digui així, de sobirania ara ja intervinguda. La independència és un procés que demanarà una gran serenitat i molta fermesa, que portarà adversitats i posarà a prova, ara sí, la nostra capacitat de resistència. Però jo m'afegeixo a la reflexió que feia Ferran Cuito en una carta del 1941 a un seu bon amic, en Nicolau Dolbé, en la que li deia: la meva confiança no neix de girar la cara a l'adversitat, sinó de capbussar-m'hi. Estic segur que els meus col·legues de l'Institut d'Estudis Catalans saben perfectament que som davant de l'ambició més gran que mai es pugui proposar una nació, perquè no hi ha ambició més alta ni responsabilitat més gegantina que la de la llibertat, i que en el nostre cas té nom i es diu independència. Tot va molt de pressa, però és cert que res no ha de passar necessàriament. En tot cas, si ho volem, cal fer que passi. I per tal que passi, encara som en la fase d'aconseguir reunir una majoria de catalans que entenguin les raons que ens han dut fins aquí i, sobretot, que estiguin disposats a fer el sacrifici necessari. Encara hi ha molta feina a explicar que una Catalunya independent ha de ser una Catalunya encara més acollidora del que hagi pogut ser fins ara, i que si hem estat oberts en la feblesa, encara ho serem més en la fortalesa. Cal que se sàpiga que el país que volem no es construirà sobre una identitat nostàlgica i a la defensiva que miri el passat, sinó mirant endavant, i sobre la identificació de la majoria en un gran projecte de futur que sigui el que sí que ens farà a tots catalans.
Hem de tenir ben clar que no podem exigir a ningú que per participar d'aquest projecte de país complet i normal hagi d'esqueixar-se sentimentalment, fent-lo triar en si estima més el pare o la mare. La doble nacionalitat pot ser un bon instrument d'adhesió que no forci trencaments emocionals. És imperiós que s'entengui que no som separatistes, sinó tot el contrari, que volem prendre la decisió de participar en igualtat de condicions i de responsabilitats junt amb els altres països, especialment Europa, que la independència és precisament un pont cap als altres. Com sovint ha recordat l'amic i col·lega en aquesta casa, Xavier Robert de Ventós, per abraçar-se cal ser dos, fins i tot per abraçar-se amb Espanya, que també ho voldrem fer. En definitiva, ens hem de convèncer nosaltres mateixos de que volem una Catalunya sobirana no per ser més rics, sinó per ser socialment més justos, econòmicament més pròspers i més rigorosament democràtics. La volem per anar pel món amb dignitat i per ser-hi admirats, tal com ja escrivia Ramon Muntaner fa gairebé 700 anys en la seva crònica i que ens recordava, en va quedar gravat a la memòria l'amic Isidor Marí fa tants anys, 25 o 1987, en unes memorables jornades a Vic, quan deia, Ramon Muntaner, que en aquells moments ja érem reconeguts a tot el món perquè no hi havia cap altre poble regit amb tanta justícia, en lloc no es podia prosperar tant, ni en lloc, perdó, com aquí, el poble se sentia tan atès, tan ben atès pels seus governants. Amics i col·legues, crec que no és agosarat que acabi aquest Parlament demanant que l'Institut d'Estudis Catalans reflexioni amb una certa urgència sobre el paper que ha de tenir en aquestes hores decisives pels catalans. Crec que sóc prou conscient de les dificultats que comporta fer-ho. L'àmbit, per exemple, de la nació completa, que és el nostre, els països catalans, dividit per circumstàncies polítiques tan diverses i contradictòries, ens demanen sempre, i ara encara més, molta intel·ligència. I també sé perfectament que a títol individual el procés actual no s'explicaria sense la participació activíssima de tants i tants membres de l'Institut que m'hauria agradat esmentar amb més generositat en aquest discurs. Però jo us pregunto, pot l'Institut d'Estudis Catalans sostraure's el compromís de participar com a tal i de manera activa en el procés que culmina allò pel que va ser creat? Quin paper mereixerem i se'ns reconeixerà dins del nou estat si ara no assumim la responsabilitat que tenim de contribuir amb tota la nostra ciència i tot el nostre coneixement, amb tota la nostra força institucional i simbòlica i també amb tota la nostra passió a fer possible aquest nou país? Potser em considerareu imprudent, però com deia Eugeni Xammar, tractant-se de les coses de Catalunya, jo no prenc mai precaucions. Buscant antecedents il·lustres que ens il·luminin, he trobat aquest article de 1897 que Joan Maragall, un altre membre de l'Institut d'Estudis Catalans, qualsevol referència important que busquis ha estat d'algú que era membre de l'Institut d'Estudis Catalans, he trobat un article que no va donar mai a publicar que es titulava La independència de Catalunya, per tant, escrit fa 115 anys, i en el qual escrivia: el pensament espanyol és mort. No vull dir que no hi hagi espanyols que pensin, sinó que el centre intel·lectual d'Espanya ja no té cap significació ni eficàcia dintre del moviment general d'idees del món civilitzat. Per cert, permetin-me fer un parèntesi, la manca de resposta del pensament o dels intel·lectuals espanyols a declaracions recents com la d'aquest militar que es diu Alemany o les falsedats del president extremeny José Antonio Monago, sí que fan pensar realment que si no està mort el pensament, com a mínim està sumit en una profunda somnolència. Vaja, que no deu mirar la tele. Però Maragall afegia en el seu article: per això, nosaltres, que tenim cor de seguir dintre d'aquest moviment general, hem de creure arribada a Espanya l'hora del campi qui puga i hem de desfer-nos ben de pressa de tota aquesta mena de lligam amb una cosa morta. I Enric Prat de la Riba va deixar escrit també en un article a La Veu de Catalunya del 22 d'agost del 1899
titulat Nacionalisme català i separatisme espanyol, que no érem pas enemics d'Espanya, ni l'havíem de combatre sempre que Catalunya hi pogués trobar una vida de llibertat i progrés. Però afegia, ara, deia Prat de la Riba, si voler per Catalunya llibertat, civilització i benestar és anar contra Espanya, anem contra Espanya. Si desitjar institucions de la terra compostes per gent de casa en plena llibertat d'acció per regir els nostres interessos és anar contra Espanya, anem contra Espanya. Si conservar i fer viure el nostre dret i reposar en el seu lloc d'honor la nostra llengua és anar contra Espanya, anem contra Espanya. I no sols hi anem, sinó que hi hem anat i anirem sempre. Vet aquí el pensament del qui va fer possible l'Institut d'Estudis Catalans. En qualsevol cas, i siguin quines siguin les nostres deliberacions i decisions final, no oblidem mai el consell que donava el qui va ser també il·lustre membre d'aquest institut, en Ramon Trias Fargas, que pocs mesos abans de morir escrivia aquest consell pels catalans. Tingueu la humilitat de la saviesa, tingueu el coratge de la justícia, tingueu la fe del patriotisme, tingueu la generositat que mereix la victòria i, sobretot, tingueu esperança ara i sempre. Moltes gràcies.